odio! I per donar a conèixer el barri altra vegada i a la clientela, que tornem a estar reoberts, encara que sigui en una part provisòria, doncs, junt amb el veïnat i junt amb l'institut, hem efectuat aquesta festa per donar a conèixer que ja tornem a estar aquí, que hem obert i que la gent sàpiga que el mercat torna a estar en funcionament. Avui, que obrim mig mercat perquè l'altre mig estan fent les parades noves, com és la festa major d'aquí al Poblenou, doncs hem volgut dir-li a la ciutadania doncs, que ja torna a estar obert, que encara no està definitivament obert, però que poden venir a comprar aquí si volen. Cinc dies ens han fet tancar, perquè deia que hi havia una mica de perill per les obres que feien, i així hem estat 45 dies, que ha sigut una mica fort, perquè clar, són massa dies parats, però ara estem fent coses per veure si tornem a aixecar una miqueta i quan esperem que quan tinguem el mercat nou tot això vagi bé. Ara hem acabat la primera fase, en la qual s'ha enderrocat la meitat del que era abans el mercat i ja s'ha fet el que és el cobriment d'aquesta primera part per accedir a un segon pis on anirà un supermercat. Era una cosa que la tenien que fer. Ha costat una miqueta posar-se tots d'acord perquè és una cosa que ha beneficiat alguna gent i ha perjudicat a moltes. Però ja se sap això, la gent que és gran i tot això no poden continuar i han tingut que plegar. Però ha sigut una manera de que els hi donguin uns cèntims d'unes parades que potser les tenen que haver deixat sense cap compensació, entens? I per als que ens quedem a vendre és una cosa interessant. Ha sigut una reivindicació pròpia dels venedors, vull dir, no ha sigut cap imposició, sinó que nosaltres hem vist que el mercat cada vegada s'estava més degradat, hi havia molta botiga tancada, molta gent amb edat de jubilació, molts botiguers amb edat de jubilació. Llavors, aprofitant tot aquest context, hem pogut lograr fer la remodelació. És una cosa que pensem que anirà molt bé, per tots, per la clientela, pels que venem, i penso que serà una idea molt bona. El barri estava necessitat d'un mercat potent, d'un mercat que fins ara no donava, degut al creixement del barri tan important, no donava l'abast, vull dir, un mercat que s'havia quedat petit i molt obsolet, i llavors amb aquesta reforma el que pensem deixar és un mercat adequat a les necessitats del barri.